sardana és cohesió, la sardana és això, Calella. Gràcies a tots i endavant amb la capitalitat de la sardana de Calella. I amb els actes de presentació d'aquesta capitalitat al març de l'any vinent, el 2015, hi tindrà un paper molt important una formació que han anomenat Cobla Calella, capital de la sardana, i el director de la qual serà Francesc Cassú, que ara es dirigirà unes paraules. Molt bona tarda a tothom. Doncs sí, és un enorme plaer per mi i un orgull que se m'hagi escollit per ser el director d'aquesta cobla. Una cobla que estarà formada per gent, en primer lloc, molt propera a Calella, músics, compositors a la vegada, i que estarà complementada amb representació de gent de tot arreu de Catalunya per crear aquesta cobla, una cobla d'un prestigi esplèndid. Prepararem, tal com consta en el programa, un parell d'espectacles on hi haurà una mica l'essència de tot el que ha de tenir una capitalitat, que és música de qualitat, interpretació de qualitat i geni de qualitat. Esperem que tot plegat tingui bon fi i suposo que anireu properament tenint unes quantes pistes més del que seran aquest parell d'espectacles. Moltes gràcies i repeteixo, un orgull. I us deixo en mans de la senyora alcaldessa. Gràcies, bona tarda. En primer lloc, moltíssimes gràcies per la vostra presència. Certament jo crec que estic convençuda que si us dic que en nom de tota la ciutat de Calella estem molt contents de poder ser el proper any capital de la sardana, doncs estic convençuda que esteu absolutament contents. Però a més us volem agrair la vostra fidelització amb moltes colles que any rere any veniu aquí per la Plet. 87 anys són molts anys d'història de Plet. I a més, l'any 2015 es celebrarà 65 anys de l'agrupació sardanista de Calella. Ens acompanya el president, el senyor Riera, en el qual també demostra aquesta fidelització, aquest compromís amb el país, aquest compromís amb la cultura popular. Dir-vos que des de l'Ajuntament, des del conjunt del consistori, estem encantats de posar-nos al servei per fer una capital de la sardana de qualitat, d'innovació, de reivindicació, un any també que configurarà, diguem-ne, que pas a pas ens anirem constituint amb allò que som un poble sobirà des de fa molts i molts anys. Sigueu, com sempre, benvinguts. Serà el 14 i 15 de març del 2015. Gràcies.